seducció ambiental. A pesar de la importància d'aquest entorn natural i els esforços per preservar-lo, el valor ecològic i ambiental de l'Albufera és desconegut per molts ciutadans. A fi de posar en valor este patrimoni natural i contribuir així a la complicitat dels visitants en la seva conservació, l'Ajuntament de València i la Comissió Europea van posar en marxa el 2009 el projecte Life Plus Seducció Ambiental. L'objectiu d'esta campanya de conscienciació mediambiental, descobrir l'Albufera perquè acabe de captivar-nos. Durant els anys 2010, 2011 i 2012, tindran lloc diverses iniciatives dirigides als habitants del Parc Natural, als ciutadans que viuen al seu entorn i als visitants que gaudixen d'aquest emblemàtic espai on naturalesa, tradició i oci es mesclen a parts iguals. El projecte inclou entre les seues accions la creació d'esta audioguia que estàs escoltant, a més de l'edició d'una revista trimestral de participació pública, així com nombrosos fullets i mapes del Parc Natural, la instal·lació de punts d'informació durant les èpoques de major afluència de visitants i una oficina de promoció ambiental que estarà oberta durant tot l'any. Amb ajuda dels cartells informatius i temàtics desplegats per aquest entorn, els visitants podran orientar-se i descobrir cada detall de l'Albufera. En la pàgina web albuferadevalencia.com es pot trobar tota la informació per a organitzar els recorreguts o aprofundir en el coneixement del Parc Natural, i inclús consultar el geoportal per a realitzar una visita virtual sense eixir de casa amb el mapa interactiu. La guia normativa, realitzada també en el marc d'este projecte, resol dubtes sobre la legalitat de les activitats que es desenrotllen al parc. Tot això en el marc d'un ambiciós pla de participació pública, en què totes les opinions i idees aportades pels ciutadans es veuran reflectides en les accions de seducció ambiental, per a contribuir a augmentar el nombre de persones compromeses amb l'Albufera.